Dia Actiu és un centre de convivència i teràpia per a gent gran. Oferim un espai on els usuaris desenvolupin el seu dia a dia sense d'haver d'abandonar el seu domicili habitual. Som un equip multidisciplinari amb un objectiu comú en el nostre treball: garantir el benestar personal i social dels nostres usuaris. Dia Actiu, envelliment actiu i saludable. El futur és nostre.